Una dona és assassinada cada 10 minuts. Patim una bretxa salarial, els permisos parentals, el sostre de vidre. Els líders mundials que presumeixen de misogínia en un costat de l'Atlàntic i governs a l'altra punta que laxen les lleis per permetre el maltractament a les dones. I parlem de grans potències, Poca broma. S'ha avançat força, però s'està avançant d'una manera molt lenta. A més a més, estem ara en una etapa que jo m'atreveria a dir fins i tot de recessió amb les lleis que es fan i es queden tancades fa uns calaix per falta d'aplicacions, dotacions econòmiques. Patim les dones de Tarragona les mateixes desgràcies que pateixen la resta de dones d'altres llocs. La violència existeix a Tarragona. L'any passat van morir una dona a Valls i una altra dona a la Pobla. Això és aquí a Torà. No era gent de fora, era gent nacional, eren d'aquí, catalans i catalanes, amb el qual ho patim. La bretxa salarial també la patim. La desigualtat en molts llocs també la patim. Si les dones de Tarragona estem al món i al món existeix la desigualtat entre homes i dones.